Andorra és un territori, és un país que té una llarga història i que, per tant, es pot representar cartogràficament també aquest passat. Andorra, en època carolíngia, era una part del comtat d'Urgell, el comtat d'Urgell, l'any 788, juntament amb el comtat de Cerdanya, va passar a pertànyer a l'imperi dels francs carolingis, i, a més, en aquest territori del comtat d'Urgell hi havia també la Seu d'Urgell. Aquest fet fa que, en relació amb aquest espai, disposem d'una gran quantitat de documentació que ens permet de reconstruir com era. Una de les coses que, en relació amb el comtat d'Urgell, una de les coses que podem saber és que estava organitzat en diverses valls. La zona més fronterera potser estava organitzada en termes castrals, però la zona més pirinenca, la zona més muntanyosa, estava organitzada en una sèrie de valls, una de les quals era d'Andorra. N'hi havia d'altres, Sant Joan Fumat, o hi havia la vall de Cabó, o hi havia la vall de Castellbó, etc. Dins d'aquestes valls hi tenien bastant d'importància les viles, o sigui, un poblet amb el seu territori, un conjunt de cases, i després també les parròquies. Les parròquies, evidentment, el fet de la proximitat d'haver-hi la Seu d'Urgell va facilitar aquesta organització de parròquies. Les parròquies, en el cas andorrà, precisament han tingut molta importància. Les 6 parròquies que es creen ja des de l'època carolíngia, no sabem quan van néixer, però que els trobem documentades ja en aquest període, evidentment han tingut una gran importància a l'hora d'organitzar aquest espai fins a l'actualitat, evidentment. Dins en cada d'aquestes parròquies també hi havia una sèrie de petits nuclis de poblament, moltes vegades que es rebien el nom de vilars, eren petits pobles, petites poblacions al seu territori, que veiem, per exemple, en el cas de Sant Joan, o en totes les parròquies, veiem que hi havia una quantitat d'aquests petits pobles, aquests petits nuclis de població que han perdurat fins a l'actualitat, encara que actualment s'hagin pogut transformar moltíssim. A part d'això, la documentació en relació amb aquest període, per exemple, ens permet de saber la importància de l'agricultura, la importància de la ramaderia, la importància d'altres activitats, per exemple, activitats relacionades amb la mineria, amb l'extracció del ferro, etc., que, evidentment, en una zona així de muntanya podia ser fonamental. Tot això, simplement també per assenyalar que en relació amb aquest període, ja fa bastants anys, l'any 87, o sigui, ja vam fer el primer atles, aquest atles històric d'Andorra, que promogut i que va ser tirat endavant gràcies al govern andorrà, on vam intentar ja de reflectir precisament aquests primers anys de la història, des de l'any 759 fins a l'any 1278, l'època dels periatges. O sigui, la importància que té també ha tingut en aquest cas la cartografia com a forma d'intentar permetre'ns de conèixer i de reconstruir com era un territori determinat, en aquest cas en època medieval.